Ja. Fa 3 anys que estem aquí, estem molt contents de repetir aquesta vegada i en aquesta ocasió doncs fem una coreografia que és meva, que és el Gypsy Celtic, que molts de vosaltres ja ho sabeu, però tinc molt d'interès i molt de gust de presentar-la avui aquí i més amb aquest escenari que sona tan bé. Doncs amb tots vosaltres el grup de ball de Core Country i el Gypsy Celtic.